pare era pagès, el meu avi, tot i que no era pagès, però estava vinculat totalment amb el món del vi, vull dir que tot això, encara que no vulguis, pesa, i a més, viure, treballar a l'aire lliure, això també és força important per a mi. Tant a nivell de camp com també a nivell de celler, no? I són productes, diria que d'una bona qualitat, proximitat, sostenibilitat, això és el que caracteritza els nostres productes. El procés de producció és un procés que encara es caracteritza per moltes tasques manuals, o sigui, la collita pràcticament es fa a mà. És un procés on s'intenta intervindre el menys possible per obtenir un producte doncs, de qualitat. El territori juga un paper cabdal, no? Estem en un lloc, diríem que privilegiat, pocs quilòmetres del Mediterrani, on té la influència del mar, està als peus del Montmell, vull dir, estem en un lloc a l'extrem de la veu Tarragona. Tot això doncs, té una importància en tema de proximitat, comerç local, és que és un producte totalment vinculat i arrelat al territori. Darrere cada copa del nostre vi hi ha una història que et vincularà a part d'aquestes vinyes, al nostre territori, a la nostra cultura. Vull dir, en definitiva, és un recull de tot d'un paisatge, no d'unes vivències.